Jo sóc Julia Trias, que vinc de la Direcció General d'Ordenació del Territori i Urbanisme, i en principi només explicaré molt breument que això del catàleg de masies i cases rurals és una figura de planejament que va aparèixer amb la llei 2-2002 d'Urbanisme, que aquesta llei va significar un canvi en el tractament del sòl no urbanitzable. Amb anterioritat es podien fer edificacions per habitatge en aquest sòl no urbanitzable si es complien determinats requisits, i a partir d'aquesta llei la possibilitat de fer habitatges nous quedava restringida a unes situacions molt concretes de molta justificació per l'activitat rústica de la finca, i com que no es podien fer habitatges nous es va establir la possibilitat de, mitjançant el catàleg de masies i cases rurals, recuperar les edificacions que existien en sòl no urbanitzable i que eren un patrimoni que estava i que continua estant amb risc de desaparèixer. Des de l'any 2002, a data d'avui, tenim aprovats catàlegs de masies i cases rurals de 323 municipis de Catalunya, que això és un 39% dels municipis. Sabem de l'existència o estan en tramitació altres documents urbanístics de catàleg de masies fins a arribar a un 50% dels municipis de Catalunya, que cobririen aquests municipis un 55% del territori. Des de l'any 2002, davant de les comissions d'urbanisme que es tramiten peticions d'autoritzacions amb sòl no urbanitzable, s'han tramitat 10.300 expedients a tot Catalunya, i d'aquests 2.660 eren per la rehabilitació de masies, o sigui un 26% dels expedients d'autoritzacions que es donen amb sòl no urbanitzable és per la rehabilitació o pel canvi d'ús de masies. D'aquests 2.600 expedients, la meitat pràcticament pertany a les comarques gironines i uns 500 són de la Catalunya central i la resta estan repartides pel territori de Catalunya. Sense explicar-vos res més, perquè anem una mica tard de temps, comencem a presentar les comunicacions sobre catàlegs de masies. La primera és de Mònica Alcindor, que ens parlarà de l'evolució de la masia, les condicions d'edificació urbanístiques més enllà de la imatge. Endavant. Vale. Bueno, bona tarda. Ja estem al final. Ara ja anem ràpid perquè ja el temps apremia. Doncs fins ara hem estat parlant sobretot de la macroescala, i ara en aquesta comunicació del catàleg de masia, més concretament el que farem és una visió més de microescala. Però una cosa que jo volia destacar ara sentint els diferents ponents i la comunicació és que molts dels problemes radiquen el mateix fet, que és que hem passat d'un món tradicional a un món modern en unes pautes i unes organitzacions diferents. Aleshores, encara que la meva comunicació tractarà sobretot per l'aspecte material de què significa rehabilitar una masia i quan els catàlegs marquen aquestes normatives urbanístiques d'edificació, marquen uns principis a seguir, realment estem parlant de l'origen del que parlem és el mateix quan estem parlant també a gran escala. Doncs, per això, aquesta primera imatge el que vol fer és fer una reflexió sobre el context en el que es va edificar i es van crear les masies i també com van evolucionar durant gran part del seu temps. Aleshores, vol dir que seguia la tradició, i aquesta tradició realment seguia els principis que havia donat els encerts i errades que durant el temps s'havien verificat. Això havia portat una arquitectura molt arrelada a la terra, en els materials del lloc i en aquests sistemes constructius que també estaven molt arrelats al lloc i a la comunitat que els feia servir, encara que tinguessin prestes culturals. Ara, les condicions on s'ha d'evolucionar aquestes masies són molt diferents. Estem parlant de la modernitat. Aquesta modernitat que segueix uns principis racionals que no tenen res a veure
a veure en els ordres tradicionals. Què vol dir? Estem parlant d'una interrelació entre industrialització i capitalisme, on realment els principis organitzadors estan seguint principalment conveniència tècnica, regulació administrativa i negocis. Això fa que sigui molt difícil, o això el que fa realment és que ha fet que ha hagut canvis visuals molt clars en aquest patrimoni que és la masia. Realment, en el món rural, aquest canvi, en principi, no ha tingut una expressió clara fins ben entrat al segle XX. Però ja al segle XX sí que s'ha vist. I aleshores, què ha passat? Que tothom, o gran part, ens hem espantat del que estava passant, perquè aquest canvi és un canvi accelerat, brusc, i que estaven canviant el patrimoni i la imatge visual d'aquest patrimoni. Aleshores, què ha passat? Que la masia sempre ha estat una referència per a la comunitat, però encara això es va reforçar més, perquè processos homogenitzadors i processos que no estaven vinculats a la terra estaven promovent les modificacions d'aquestes masies. És per això que el territori rural va agafar fins i tot més força que fins en aquest moment ja havia tingut. Per què? Perquè la masia, i sobretot per poble català, és una realitat física d'un passat i d'una manera de fer. El que passa és que ha agafat el suport identitari moltes vegades aquest edifici, que realment vol dir molt més que aquest edifici. Encara que nosaltres ara... Però això jo el que volia parlar era sobretot que realment el problema que nosaltres anem a parlar en aquesta comunicació, que principalment versa sobre temes materials, ve del mateix problema que està passant també a gran escala, que són diferents organitzacions des de l'entrada de la modernitat. Aleshores, què ha passat? Que al moment que s'ha vist que aquests edificis tenen un risc de perdre la seva imatge, evidentment, les mateixes institucions creades per la modernitat, que han esborrat també els sistemes tradicionals, ara són les encarregades de vetjar i de protegir i de conservar. Aleshores, no, són les normatives, que amb aquesta normativa, que és el reforç i de la llei del sol, les diferents modificacions i més concretament els catàlegs de masies en aquests municipis que posseixen. No tots encara en tenen i si no s'han de fer plans especials. Aleshores, què venim a fer aquí o què volem exposar aquí concretament? El que volem exposar és que és molt difícil regular. És molt difícil regular. Aleshores, el que s'ha fet és un estudi exploratori de realment les condicions materials que estan exposades en alguns catàlegs ja aprovats. I hem trobat frases que nosaltres aquí hem volgut ressaltar una mica perquè per destacar la complexitat que hi ha al darrere. Per què? Perquè els catàlegs de masia realment tenen un esperit de la recerca de l'harmonia visual i la contextualització material. Però això moltes vegades no és fàcil d'aconseguir amb frases. Vull dir, són situacions molt més complicades. I aleshores ara passem només a destacar algunes frases per donar concreció a aquesta reflexió. Aleshores, si mirem aquesta, parlen sobre que els materials hauran de ser de l'entorn. Aleshores, o, per exemple, l'altra que parla exacta, que les façanes seran de pedra vista a la textura habitual a la zona. Aleshores, aquesta reflexió la concretarem sobretot en el cas concret de la pedra. Quan nosaltres parlem de pedra vista, el dubte sorgeix de quina pedra estem parlant, d'on surt aquesta pedra, per què? Perquè en aquesta foto el que volem mostrar és que no hi ha una pedrera clara. Moltes vegades aquestes pedres venien del conreu, tenen diverses procedències. Aleshores, i altres temes, que és que moltes vegades també, si encara estàs en busca i recerca d'aquestes pedreres, ens adonem que moltes ja estan tancades o que no poden tenir una explotació viable econòmicament. Aleshores,
una frase amb una intención que está buscando la armonía visual realmente está amagant una complejidad molt més gran del que sembla a primera vista. Aquesta és una reflexión al voltant d'aquesta frase. Si anem més enllà, anem a buscar una altra. Aquesta altra parla sobretot de la importància dels colors. Aleshores, el que veiem és que hi ha un, en aquesta reflexió predomina molt l'interès visual, però si profundissem una mica més, ens adonem que realment quan nosaltres treballem en masia o en edificis tradicionals, també és molt important el material que estem fent servir i no només el color. Per què? Perquè moltes de les patologies que apareixen avui en dia és perquè materials industrialitzats que tenen unes característiques diferents als materials tradicionals i la necessitat d'aquest edifici no han estat contemplats. I aleshores, aquest catàleg, que evidentment el que aquí s'està parlant no és una crítica, és la necessitat o la reflexió de que és una eina que s'ha d'afinar, que s'ha d'afinar a poc i que al principi el que ha fet sorgir aquestes frases amb bona intenció però en cert moment reductores ha estat principalment l'impacte visual. Però hem de donar un pas més en aquesta reflexió de què ha de protegir i què ha de regular aquestes lleis. Aquesta és una imatge una mica per dir... Per reflexionar sobre si fem servir un morter de ciment o fem servir un morter de calç. Després, una altra frase que també serveix és com catàleg de masia destaca la importància del color una altra vegada. En aquest cas, la fusteria es permet que es faci servir PVC o fusta pintada, però què passa? Doncs estem una altra vegada en el mateix discurs que estem donant o prioritzant principalment l'aspecte visual i sobretot el visual a nivell de colors i estem deixant de banda les textures i els materials que volen dir molt quan estem parlant d'un edifici que està arrelat a un lloc, que té uns materials propis del lloc. O sigui, hauríem de fer sempre una mirada més lluny. I a més a més, hi ha un altre tema de reflexió, que aquí es diu que la fusteria, la fusta serà envernissada. Hem de tenir cura, perquè la fusta que sigui envernissada, si la fusta és relativament nova i no està molt seca, tindrem patologies. Aleshores, és això, és sempre anem a que cal donar un pas més i analitzar també l'aspecte material i no només l'aspecte visual quan volem protegir i conservar aquest patrimoni. Aquí és una imatge una mica per dir que en principi aquesta fusteria no sabe la masia més enllà del color, no sabe perquè el material que està fent servir, el tipus d'acabat i tot això no té a veure amb la naturalesa menys industrialitzada d'aquests edificis. I després, una mica, per no anar, només des del punt de vista de que és reduccionista, també que volia destacar que a vegades és fins i tot molt reductora. Per què? Perquè hi ha frases dins dels catàlegs on impedeixen l'ús de celosies. Per què? Perquè és una idea de la celosia com a material industrialitzat. Però aquí tenim una imatge que és una celosia tradicional i que forma part del paisatge de moltes àrees de Catalunya. I ara la part positiva, per no acabar malament. Però hem de dir una cosa positiva. Quan jo vaig fer la meva tesis, això, jo vaig recollir dades i vaig estudiar les normatives que s'havien fet servir fins al 2005 i aleshores sempre la normativa d'aquest moment sempre deia que havia de guanyar el ple sobre el buit. En canvi, ara ja trobem catàlegs que ja recollen perfectament la realitat que les masies tenen porxades i que no sempre és sobre 8, sinó que hi ha més diversitat i aquests catàlegs ja comencen a recollir aquestes proporcions. Això vol dir que realment anem progressant.
Però, com sempre, sempre es pot millorar. I una mica és el que aquí es vol dir. Hi ha com a conclusió, el que es vol destacar és que a l'entrada de la modernitat, de tots els seus sistemes i a la pèrdua de sistemes tradicionals, de materials locals que ja són difícils d'accedir, tot això s'ha produït un desancoratge del sistema tradicional. Aleshores, aquest desancoratge ha produït la recerca i la búsqueda que en principi per ara està principalment centrat en factors visuals i el que estem ara és estem en el que diem ara un patró confús de desconeixement, reconeixement de les lògiques culturals de cada lloc. I aleshores és només per dir, hem fet feina, s'ha fet feina, s'està fent feina, encara queda una miqueta més per donar aquesta complexitat i poder recollir els catàlegs quan volem protegir a una complexitat més gran que només centrar en aspectes visuals. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé. Continuem amb la comunicació de plans especials urbanístics en sòl no urbanitzable en relació amb els catàlegs de Masia. Ens ho explica la Núria Camps i Mas. Soc la tècnica d'urbanisme de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas i jo us volia fer una reflexió sobre els catàlegs de Masia, sobre el que han portat al nostre municipi i sobretot també què ens han aportat de bo, què ens han aportat de no tan bo, com estan evolucionant, perquè com ha dit la intervenció de la Mònica fa un moment, igual que ella s'ha fixat amb els materials que hi ha coses a millorar i que estan en evolució, des del punt de vista jurídic, perquè la meva comunicació és bàsicament jurídica i no la faré perquè seria molt pesada, me centraré només en dos punts, però des del punt de vista jurídic també han evolucionat molt els catàlegs de masies, per bé i per malament. En general per bé, però també hi ha coses que jo crec que els han empitjorat. El municipi de la Vall d'en Bas és un municipi de 90 quilòmetres quadrats, imminentment rústic, amb 7 nuclis de població, amb 23 quilòmetres de carreteres municipals de connexió, que viu des del segle XIV imminentment de la pagesia, perquè hi va haver la primera revolució remensa ja al segle XV, i que ha sofert tres transformacions a la llarg de la història molt principals. Una, aquesta del fet remensa, que aquí ja no parlem d'història. Una altra molt important va ser quan es van fusionar els quatre municipis que hi havia, que eren quatre municipis, van fusionar en un sol municipi l'any 68, i aquesta fusió va comportar una concentració parcel·lària, que és de les poques que hi ha hagut a Catalunya. Llavors, què va aconseguir aquesta concentració parcel·lària? Va aconseguir mantenir la pagesia, mantenir l'agricultura i la ramaderia perquè va aconseguir industrialitzar els camps. Ja sabeu el que és una concentració parcel·lària, doncs terrenys molt i molt petits, eren molt i molt petits, no es podien mecanitzar perquè no haguessin entrat ni les màquines als camps, es va fer una concentració i es va fer la xarxa de camins per accedir als camps i per comunicar els nuclis de població. I juntament es va fer la fusió dels municipis. Bé, això permet que la pagesia es mantingués. És veritat que hi ha menys explotacions, però les que hi ha són més grans i és veritat que s'està fent un relleu generacional molt important. I des del punt de vista jurídic s'ha de dir que els catàlegs de masies crec que hi han tingut molt i molt a veure. Els catàlegs de masies, què va passar? Quan el 2002 va sortir aquesta idea dels catàlegs de masies, nosaltres ja havíem fet un inventari de masies, perquè nosaltres en tenim unes 500, entre algunes ruïnes i tot, i realment, si no haguéssim fet aquest inventari, no sabíem ni el que teníem, perquè teníem coses perdudes per la muntanya. Vull dir que va ser el moment que quan va sortir la Generalitat fent els catàlegs de masies, nosaltres havíem fet una primera feina de camp, una feina de camp que va ser molt valuosa, per això vam ser dels primers que vam poder fer els catàlegs de masies. El vam fer i què ens va suposar? Ens va suposar, primer de tot, una seguretat jurídica, amb una cosa molt fàcil d'explicar. Per exemple, amb la llei del sòl de l'any 76, quan una persona havia de fer un habitatge pel fill, aquest fill havia de ser pagès. Si no era pagès, havia de fer una trampa. El pare ho havia de demanar com si fos per ell, que era pagès. Què passava? Aquest fill tenia doncs, una parella i poder no treballava al pagès o hi treballava només a hores. I invertia diners, invertia 300.000 euros per habilitar una cabanya per convertir-la en habitatge. Què passava? La finca era tota del pare. Si havia de fer una hipoteca, havia d'hipotecar tota la finca. Si havia d'heredar la dona o el fill, aquest senyor potser tenia altres germans. Què passava? Hi havia una inseguretat jurídica que el que feia la gent al final era marxar. El que no vivia de pagès, marxava. Llavors, què ha permès el catàleg de masies? Primer de tot, donar seguretat jurídica. El que fa una transacció immobiliària sap amb el catàleg i amb la fitxa què hi pot fer allà. Quins usos, quina superfície, suposant que ho vulgui vendre, però és que encara que no ho vulgui vendre, si ha d'anar al banc a demanar una hipoteca, aquella hipoteca que demani el banc sap quin valor té allò.
que el valor es moltíssim, perquè no tenen preu les masies. Però tot i així no tenien preu ni a per alt ni per baix, no se sabia el que valien. Bé, doncs llavors el fet de poder fer aquest catàleg de masies va permetre donar una seguretat jurídica, tenir, saber el que tens i quins usos i quins drets hi tens. Però també nosaltres vam, que la llei ho permetia, però no tots els ajuntaments ho van fer, igual que jo hem dit al principi d'una intervenció, que nosaltres estàvem totalment en contra de les segregacions de les finques soles, o sigui, de les masies soles. Nosaltres vam prohibir taxativament el nostre pla general fer segregació de masia, perquè considerem que segregar la masia és convertir-la en una segona residència, i és el que no volíem. Doncs el que vam prohibir taxativament la segregació de masia, no les segregacions normals amb unitat mínima de conreu, que això se'n fan cada dia, i més ara que és quasi tot regadiu, però sí que vam permetre la divisió en propietat horitzontal. Llavors, què passa? La divisió en propietat horitzontal, com que era el moment que nosaltres vam fer el catàleg el 2008, el 2008 era el moment del boom immobiliari, que a més hi havia la crisi. A més nosaltres havíem obert el túnel de Bracons, amb la tentació que tota la gent d'Osona i tal vingués cap a la Vall d'en Bas. Vam dir, si ara aquí obrim l'aixeta, això serà un desmadre. Llavors, vam fer amb molta por, vam regular la divisió en propietat horitzontal, i mireu si teníem por, que teníem por que el pagès tingués la tentació de dir, mira, tinc quatre cases aquí, tenc un barrac, que m'ho ven tot, i segona residència, i em faig d'or. Teníem la confiança que sabíem que coneixíem la gent de pagès, i que no ho farien la majoria, però teníem por. Què vam fer? Vam fer una normativa molt restrictiva, que deia que només podia ser divisió en propietat horitzontal per primera residència i fins al nivell dels nebots. Vull dir. I després, quan es feia, durant 3 anys no es podia vendre. Vam dir, provem-ho així tan restrictiu, sembla que en 3 anys frenem l'especulació immobiliària i si això es desmadra, ja ho canviarem. Què ha passat en 8 anys que portem? Ha passat el que ens pensàvem que passaria. Ha passat que ho ha fet el que ho ha necessitat, el que realment s'ha quedat. El fill que s'ha quedat, que queda de pagès, que potser la dona ha obert una activitat de turisme rural, o potser tenim gent que fan viola, gent que fan instruments, violes d'instruments, gent que fan iogurts, gent que fan visites guiades, esports d'aventura. Bé, s'ha diversificat molt perquè llavors la gent s'ha plantejat quedar-se al territori fent altres coses diferents de la pagesia. S'han fet rutes, xarxes d'activitats artesanals. Nosaltres quan vam parlar d'activitats artesanals al nostre catàleg, que ho vam posar com a ús genèric, la llei no el contemplava encara. I urbanisme va ser molt reticent, perquè nada menys el nostre pla general el va fer la Clara Galiano, que estava a urbanisme, està encara, i vam tenir molta interacció amb el departament. I llavors ella, nosaltres li dèiem és que les activitats artesanals per nosaltres són bàsiques, però ells en aquell moment s'imaginaven com fer garden centers, vull dir, ho veien com una cosa, estem parlant de 7 anys i sembla que parlem de la prehistòria. Sí. Llavors no hi havia ni els usos socioculturals, no hi havia res, no hi havia ni l'ús de restauració, que estava posat al reglament, no estava ni a la llei. Llavors, què va passar? Que es va aconseguir posar els usos artesanals també com amb una mica de por. Després el departament va veure que això funcionava i ho ha posat a la modificació de la llei i s'ha demostrat que això sí que era bo i que s'havia de fer. Bé, fins aquí la part positiva del catàleg ens ha servit moltíssim, sobretot per donar seguretat jurídica i per afiançar població i per afiançar el tercer sector al municipi, bàsicament. Ara, últimament, què hem vist amb els plans especials? Hi ha hagut una modificació, amb els catàlegs de masies, hi ha hagut una modificació el 2012 de la llei que ha introduït la figura del PAE. Aquesta figura del projecte d'educació específica és una figura entremig entre el pla especial i el projecte de l'article 48. Què passa? Aquests PAEs han com generalitzat el funcionament dels catàlegs de masies, han donat com una mica de via més ràpida per fer coses, per entrar, per exemple, les activitats en desús, perquè abans els catàlegs només hi havia les masies, ara s'hi poden posar edificacions en desús. Nosaltres, per exemple, granges que estiguin en desús, que no poden ser habitatge, no hi pot pernoctar ningú, però et diu la llei que poden ser, mira, el gimnàs d'una casa de turisme rural, m'ho invento, no? Clar, nosaltres, com que el catàleg el teníem fet abans, no podem fer-ho, això. Llavors, nosaltres demanàvem poder-ho introduir via pla especial. Què ens ha passat? Que via pla especial l'urbanisme ens diu que no. La nostra fitxa de catàlegs diu tants usos per aquella fitxa. Si no ho diu, modificació de planejament. Clar, aquí nosaltres tenim un geixerri, això, perquè llavors què passa? Que un ajuntament que no s'ha esforçat, que no ha donat usos, que no ha fet el pla especial i que ha passat de tot, parlem-ho així, va una persona amb un PAE i legalitza un ús, inclús de restauració, m'ho invento. Que a més la llei li diu que si ha tramitat un PAE, al cap de 2 anys o d'un any pot fer una ampliació d'un 30% perquè ja ha fet un PAE. Ho pot fer-ho. La llei ho diu. Què ens passa a la Vall d'en Bas? Com que la nostra fitxa de catàleg posa uns usos i aquells usos no hi és, ens obliga a una modificació de planejament, que molt bé, l'Ajuntament està predisposat a fer-lo, però imagineu que no hi estiguéssim. Doncs té menys drets un veí
pel fet de viure en un municipi que ha fet catàleg de masies que un que no, en aquest punt nosaltres considerem que el catàleg està xirriant. Llavors, què passa? Com que hi ha ajuntaments que han vist això, s'estan fent plans, catàlegs de masies, altra vegada molt genèrics, que diuen, catàleg de masia, fitxa, no posa usos, fem una normativa genèrica, la normativa genèrica posa tots els usos possibles, totes les ampliacions possibles a tant per cent, que un tant per cent d'ampliació amb una masia de un 30% d'ampliació amb una masia de 100 metres està molt bé, però amb una masia de 1.000 metres és una barbaritat. Doncs què passa? Que estan fent plans catàlegs genèrics que crec que estan desvirtuant la figura dels plans dels catàlegs. Jo crec, modestament, que era molt millor tenir la figura d'un pla especial molt més limitat, però amb una possibilitat de plans especials que donguessin la possibilitat d'estudiar una finca concretament, que un arquitecte que no fa, que l'Ajuntament no fa el pla general no estudia cada finca en concret, estudia una cosa molt genèrica. Llavors, quan un arquitecte estudia una masia i un projecte d'activitat o de vida d'una família, pot trobar molt més l'encaix. Sí que és molt més esforç, sí que es pot ser molt més subjectiu, que s'ha de vigilar molt més de que no hi hagi corrupteles, tot el que vulgueu, però el resultat és millor via pla especial que no amb un catàleg de masies, amb uns usos absolutament genèrics, que al final, si els usos han de ser tan genèrics, amb la llei en teníem prou. Total, que l'urbanisme té aquest problema. O és blanc o negre, el gris, jo crec que no el trobem mai. I és l'única cosa que volia dir. No sé, la tercera comunicació és la protecció d'una horta urbana en transformació, el catàleg de construccions en sòl no urbà del municipi de Lleida, que ho presenten Daniel Paul i Agustí, Laura Aguilar i Joan Ganau, o no, només? Laura Aguilar, molt bé, moltes gràcies. Bé, bona tarda, seré molt breu perquè és molt tard, estem tots cansats. Bé, és una comunicació conjunta amb companys del Departament de Geografia i Sociologia de la Universitat de Lleida i hem volgut reflectir la feina que hem fet per l'elaboració del catàleg de masies que va encomanar a la Universitat l'Ajuntament de Lleida. Està en elaboració. Llavors, bé, ja s'ha parlat molt de lo que és el catàleg, de aquí havia posat els usos que ara s'han flexibilitzat i se poden fer servir també. Aquestes són les construccions que es poden incloure, que ara comentava la companya, que hi ha, per exemple, aquestes construccions de les cases rurals i també construccions anteriors a l'entrada en vigor del primer instrument de planejament municipal, que en el cas de l'Ajuntament de Lleida és de l'any 1956. També s'han inclòs construccions que tenen un impacte mediambiental o paisatgístic negatiu i poden arribar a ser enderrocades. Bé, el repte principal ha estat el compaginar aquest instrument que ha estat pensat i ideat pel territori tradicional d'implantació de la masia, que abans hem vist cartografia i a hores d'ara ja més o menys tots sabem, parlem de la Catalunya vella i d'un tipus de construcció típica, però no és el cas del municipi de Lleida, que té unes característiques molt particulars. En primer lloc, és un dels més grans de Catalunya, té més de 200 quilòmetres quadrats, però a més estem parlant de la segona capital catalana en població, té 140.000 habitants. Llavors, aquests 140.000 habitants estan envoltats de tot aquest territori. Quan parlem d'horta, l'horta de Lleida és, diguéssim, se considera tot el territori rural que envolta, que no és urbà al municipi, no parlem d'horta, perquè clar, nosaltres el títol de la comunicació hem posat horta, allà tothom sap de què se parla quan se parla d'horta, però vull dir, i és un territori bàsicament dedicat a agricultura intensiva, de regadiu, està travessat també per nombroses infraestructures, tenim l'autopista, tenim la línia de ferrocarril convencional, la línia d'AVE, i una xarxa extensíssima de camins que connecten de forma molt eficaç tot el territori de l'Horta. Està estructurada en partides, que són una espècie d'equivalents als barris, hi ha 56 partides i tenen inclús una regidoria pròpia a l'Ajuntament, i hi ha unes 10.000 construccions, quan parlo de 10.000 construccions vull dir construccions de tot tipus, un magatzem, un cobert, i nombroses, hi ha moltíssimes construccions vinculades al tema del regadiu, i d'aquestes 10.000, uns 1.000 són habitatges.
Fins ara aquí s'ha parlat de masies, de masos també, jo ara parlaré de torres, perquè torres és com se coneix popularment al municipi de Lleida a les construccions en sòl no urbà. Llavors, clar, les torres són bastant diferents de les masies que hem estat veient avui aquí. Són en principi ja de tot, també tenim torres que són equiparables a les construccions que hem vist, però en principi són bastant més modestes. En contrapartida, ja són molt més nombroses i els materials, que també la companya abans parlava dels materials, els materials són uns materials bastant pobres, és bàsicament, allà no hi ha pedra, és bàsicament tàpia i també tova. Bé, aquí... Bé, aquí ha, la línia verda és el límit del municipi, ja veieu que hi ha una banya que és cap al nord. Això és el límit de la zona urbana i no es veu gaire bé, però tots aquests puntets són les construccions. Veieu que hi ha molt, aquí, per exemple, és la zona dels recs tradicionals, les séquies de Fontanet. Aquí dalt hi hauria el canal de Catalunya i Aragó i al sud hi ha el del canal d'Urgell. També el municipi també compta amb una zona de secans al sud. Bé, l'equip de redacció ha estat format per diferents professionals, a diferència de l'equip que ens presentaven aquest matí a la Diputació de Barcelona. El nostre equip també té geògrafs, que penso que és una figura important per una feina que estem parlant del territori. I els criteris, primer vam establir uns criteris abans de començar el treball de camp. Els criteris són els que marca la legislació. Els arquitectònics i patrimonials, construccions incloses al BECIL o també que ni que no estiguessin incloses hem proposat per ser inventariades o que hem considerat que tenien uns elements compositius destacables. Aquí hi ha dos exemples, això és la ermita de Butxènit i això és una construcció que fins ara no estava inventariada, vinculada als recs tradicionals del canal d'Urgell. Els criteris històrics, construccions anteriors al 1956, que conservessin la volumetria original, ni que tinguessin afegits, però que conservessin la volumetria i amb una superfície mínima que pogués donar habilitació per a aquests nous usos. Els criteris ambientals, construccions necessàries per un determinat ús vinculat a factors ambientals, i també relacionat amb tipologies tradicionals, com per exemple són les zones de colonització agrícola dels nuclis de raïmat i de sucs. Criteris paisatgístics, doncs fites visuals que fossin clarament identificables en el territori. I per últim, criteris socials. Aquí vam diferenciar entre dos tipus, els que estiguessin aquells habitatges vinculats a explotacions agràries i també les construccions que estiguessin destinades a usos col·lectius. Això, per exemple, aquesta, per exemple, és una antiga escola d'una partida que ara ja està en desús perquè no hi ha nens i se fa servir com a local social i bueno, això és un habitatge d'una explotació. Bé, el punt de partida de l'estudi, dels 1.000 habitatges que hi ha a l'Horta, més de 650 eren anteriors a l'any 56, així que eren susceptibles d'entrar. Però 151 pertanyien a aquests nuclis que us he comentat abans, que estan dins del municipi també, Raïmat, Sucs i Llívia, i per tant eren urbans. Així que el punt de partida ens quedava aproximadament en uns 500 habitatges. Llavors, amb aquestes xifres vam iniciar el treball de camp. Vam recórrer aproximadament uns 1.000 quilòmetres per l'extensa xarxa de camins. Llavors anàvem verificant que realment l'existència... Bueno, vam partir del cadastre, però el cadastre no és una font per si sola, no és una font fiable perquè tendeix a rejuvenir les construccions. Llavors vam combinar les dades que teníem del cadastre amb la comparació de les ortofotos del vol del 56, el conegut com a vol dels americans. Llavors anàvem verificant que les construccions realment tinguessin un estat de conservació acceptable, que no s'haguessin modificat especialment, i també doncs, això, la seva antiguitat. Finalment, el nombre de construccions susceptibles amb aquests criteris de formar part del catàleg arribava a unes 300.
De les 500 de partida, només vam incloure unes 200 i 100 més no constaven al cadastre, però parlant, bueno, fent entrevistes i parlant amb el territori, vam comprovar que realment també eren anteriors al 56 i que valia la pena d'introduir-les i ens vam quedar en 300. I llavors, amb aquestes 300 construccions, clar, el problema era que havíem de tenir un número, bueno, l'Ajuntament volia tenir un número suficient per poder fer un control i un seguiment. Llavors, vam intentar que hi hagués un nombre suficient de totes les tipologies que donés resposta a les demandes del territori, perquè clar, a diferència també de lo que s'ha anat parlant aquí, a Lleida el problema no és el despoblament, és el contrari, perquè clar, és un territori amb, des de l'Horta en 10-15 minuts com a molt, des del punt més allunyat estàs al centre d'una ciutat de 140.000 habitants. Llavors, diguéssim, és un territori molt llaminer per una segona residència, o bueno, de fet està sotmès a una forta pressió urbanística i fins ara hi ha hagut unes limitacions molt importants. Llavors, realment la gent que està vivint a l'Horta i que realment està vinculada a explotacions agràries, clar, fins ara estava molt limitat també per fer reformes i bé, també hi havia una gran demanda de que se flexibilitzés. Llavors, bé, amb tots aquests pressupòsits, l'equip de treball, juntament amb l'Ajuntament, al final van decidir incloure en la proposta 120 construccions de les que actualment s'està acabant l'elaboració de les fitxes. I a les nostres fitxes, no veig a la participant d'abans, a les nostres fitxes sí que marquem l'ús al que pot estar les noves incorporacions. I bé, com a conclusions, aquest ha sigut el primer exercici de planificació que analitza les construccions en sòl no urbà del municipi de Lleida. Fins ara tots els plans urbanístics s'havien dedicat bàsicament a la part central. Això que us he explicat abans, que se pretenia jugar entre una limitació que fos suficientment controlable, però també que garantís les respostes a les demandes territorials, i finalment s'han inclòs 120, que aproximadament són un 12% de les 1.000 construccions existents. I per últim, que pensem que ha de ser un instrument dinàmic de gestió de l'espai sotmès a revisió, de forma que, per exemple, si una construcció catalogada incompleix els usos als que ha estat autoritzat, surti del catàleg o se puguin incorporar noves construccions. Ja està. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Bueno, s'han plantejat temàtiques i situacions diferents. Els catàlegs de masies és una figura urbanística que sempre presenta complexitats i que es fa difícil realment regular o normativitzar les coses i que després funcionin quan ho apliques a cada cas concret. Però, bueno, en principi és l'eina que tenim de moment. Si cas, fem una primera ronda d'intervencions. Si vols començar tu, Joan. Bé, bon vespre. Bé, primer em presento, soc president de la Fundació Mas i Terra, com ha dit la moderadora. Nosaltres som una entitat que va néixer una mica veient que hi havia hagut molts estudis, és el de Josep Danés i el del Bonet Garí, doncs, que havien fet cadascú per la seva banda, havien fet estudis, catalogacions, havien fet alçats de masies, i veiem que tothom seguia criteris ben diferents. I aleshores doncs, vam veure que seria interessant doncs, una mica analitzar tot el que és els països catalans, l'arquitectura rural del conjunt dels països catalans, amb uns mateixos criteris, no únicament arquitectònics, sinó també aprofitant i veient també usos, veient també tot l'aspecte documental que va lligat al món de la masia, quan hi ha tots els aspectes una mica socials que van entorn de la masia. I vam iniciar amb un estudi que vam fer doncs, del que és tota la Garrotxa, el Vallespí, el Solsonès i també el municipi de l'Alguer, que també és molt gran,
doncs vam fer que va tenir una exposició al Palau Robert després de conclusions, vam iniciar amb tot això. Llavors dic tot això perquè al final doncs ens va anar que van caient a les mans, doncs va sortir el tema de la llei, de la necessitat de fer catàlegs, i vam acabar fent catàlegs per l'administració, però no de manera directa, sinó de manera indirecta. Per una banda, sé que l'Associació Catalana de Municipis doncs va encarregar a la Universitat de Vic de fer-ho. Aleshores, la Universitat de Vic, quan no se'n va sortir, ens van venir a buscar nosaltres per fer-ho i vam fer 26 catàlegs. També va passar el mateix amb la Universitat de Lleida, un altre departament doncs, del que ha parlat ara, un altre departament diferent, em sembla que era d'Història, el Departament d'Història, que els havien encarregat també uns catàlegs, doncs nosaltres també els vam acabar perquè era una mica complex, com també s'ha vist. I aleshores, jo com l'experiència pròpia, m'ha interessat molt les ponències aquestes que s'han produït, sobretot la primera, doncs tot el tema de l'efecte visual, i la primera cosa que sorprèn quan veus determinades indicacions en els catàlegs que s'han d'aprovar i que les coses s'han de posar de tal manera perquè els diversos serveis d'urbanisme te'ls aprovin, no? Perquè en definitiva quan un fa una cosa és perquè t'ho aprovin, llavors has de posar exactament el que es vol. Clar, tu dius, tot el tema del color, clar, llavors tu dius, ha de ser ocres o no sé, o en determinats municipis i han de ser així, el tipus de pedra, i tu dius, i això d'on sorgeix? Diguem-ne, qui és que indica que ha d'haver-hi aquesta característica? Bé, i llavors no surt de cap treball racional previ, és a dir, no hi ha un estudi in extenso que aleshores s'entreguin unes conclusions i s'apliquin en aquell municipi o en aquella comarca, que és el que nosaltres tenim intenció de fer, sinó que era moltes vegades diu no, és que és el que algú ha decidit, sense encomanar-se de vegades a ningú, sinó seguint unes certes modes, i bé, i aleshores veus, de vegades també hi ha problemes, perquè una de les primeres masies doncs, que ha sortit fotografiada en la primera ponència, doncs un el que s'adona de seguida són que les obertures, quan s'intervé en una masia i es fa una obertura, és un desastre absolut, perquè es trenca amb l'harmonia doncs, que no se sap per què hi havia. O sigui, si les obertures es fan en sentit vertical, doncs s'entesten a fer-les en sentit horitzontal, saps, allò perquè entri molta llum, i això una mica desvirtua. I aleshores amb tot això, doncs bé, i després el tema doncs no sé, que ens hem ha estat una feina, és dur, perquè al final no sé què ens passa com en els pagesos, que no se sap si guanyen o hi perden, i és clar, quan es fa un catàleg, i sobretot quan ets l'últim graó de l'escala, perquè doncs, entremig hi ha diverses entitats, i sigui l'Associació Catalana de Municipis, sigui també la Federació de Municipis, per aquí també vam treballar, resulta que cada vegada que hi ha una esmena en un catàleg doncs, de més, per exemple, de les Franqueses del Vallès, que són 363 masies, doncs clar, dius, és un autèntic desastre, perquè més tot ho volen en paper. Saps? No és allò una modificació. Quan tens la fitxa muntada, no, és que hi hauria d'haver-hi aquesta modificació no sé què. Home, has d'anar obrint 363 i de vegades hi van canviant. No, és que ara ens corre molta pressa perquè s'ha de provar. Bé, doncs res, jo volia una mica remarcar aquesta experiència i també gràcies per haver-nos convidat i endavant amb aquest congrés que crec que és molt important. Han sortit tantes coses al llarg del dia que jo ja tinc un lío mental perquè tot és interessant. Però hi tenia unes anotacions. Mireu, jo estic treballant en el tema de catalogació, no només de masies, sinó de tota la resta que forma el patrimoni arquitectònic del país, que és molt ric, però no tan possiblement com Itàlia. O sigui que anem tranquils. Doncs, pues no sé, des del Col·legi d'Arquitectes, encara que sigui historiadora de l'art, però ha estat vinculada al Col·legi d'Arquitectes des de l'any 83-84.
Allà es van fer, i ho dic per la gent més jove que no sap que existeix, es van fer unes fitxes que li deien IPCE, perquè l'any 1975 es va fer l'inventari del patrimoni cultural europeu, i a partir d'aquí el col·legi es va posar les botes i va començar a encarregar la formació de catàlegs no dins del planejament, eren més aviat inventaris, no? Però amb aquestes fitxes, unes fotografies, etc., i una certa recerca. És un material extraordinari perquè han passat molts anys. O sigui, tal com era important el catàleg de Masies, les fotografies, la documentació que va fer el SEC, després les diputacions van fer també uns catàlegs a partir de la Llei del Sòl del 56 i també són fonts que tenen, per exemple, en el meu servei de patrimoni arquitectònic, ja m'he jubilat, però aquest dematí el Joan Closa doncs, ha explicat el que estem fent i el que hem fet durant molts anys. Doncs allà tenim un material documental extraordinari. Per exemple, doncs les fotografies de l'Antonio Gallardo les tenim allà en el servei, a Urgell. I al col·legi estan aquestes fitxes IPCE. O sigui que molt sovint per fer establir aquestes comparacions, una de les coses que a mi m'agradava dins del mètode de treball era posar, incorporar en les fitxes la fotografia antiga del lloc, si la teníem, que normalment l'aconseguíem, i l'actual, i a partir d'aquí doncs, generar idees de projecte. Per què? Perquè això que acabes de dir tu, Joan, clar, un catàleg no pot definir-lo d'aquesta manera tan àmplia. Per exemple, doncs, a mi em sembla molt bé que es digui els colors seran els de la zona, tararí, tararà, però escolta'm, hi ha excepcions. Això només ho pot regular un projecte. En el moment, ja sabem que està catalogada aquella masia, ja se sap que es pot fer un ús, un reús, el que es vulgui, però el pas següent és un projecte amb uns estudis previs que determinin de quines característiques té tant de distribució funcional original com la que ha anat a parar nosaltres, com els colors, les textures, en fi, tot allò, el paisatge que l'envolta, etc. O el recinte que l'envolta. Vull dir que no és una cosa que es pugui regular en un catàleg, perquè això seria un projecte per edifici i és impensable. A part de lo que normalment es paga per fer aquestes feines, doncs imagina, pobre equip, no? Ja no guanyarien res. Bé, aquí han anat sortint coses. Per exemple, Pere Vidal aquest dematí doncs, ha fet al·lusió a una frase de l'Antoni González, que també havia estat en el nostre servei com a cap, de que la masia s'estava tractant com a monument o que s'havia de tractar com a monument. I és veritat. I és una cosa que és també una cosa que ha estat en ment. El que ens passa és que quan estem acostumats a la quotidianitat. Casa meva no la considero un monument, perquè vaig i bellugo una cosa i avui pinto i demà no pinto i passa igual amb les masies, i més les masies que normalment tenien un entorn que no era precisament bucòlic, no era bucòlic, era pues, d'una activitat a vegades brusca i de més. Per tant, ningú no pensava que podia ser monument. I resulta que les masies són la representació arquitectònica de lo que és la societat i la nostra cultura. Per tant, són monuments, no només com a pedra, sinó monuments a la cultura, monuments perquè són el nostre referent, ja siguem urbans o rurals, però són el nostre referent. Per tant, a veure, hi ha 500 o 300 o 500 masies aquí a Lleida i s'han catalogat 120, quin ha patit? Quina ha quedat fora? Potser les cases aquestes de 1956 cap aquí, potser sí. Però si n'hi ha alguna que no és així, doncs millor que entri, no? Que no que quedi. Jo en això soc bastant... penso que la màniga ha de ser ampla, perquè tothom tingui les mateixes oportunitats de poder acollir-se fins i tot a mesures que puguin haver-hi. Mireu... I han de ser monuments. Recordeu que, per exemple, abans les úniques masies que estaven catalogades eren, més que catalogades, eren monument històrico-artístic d'interès nacional. Eren aquelles que pel decret de 1949 van entrar com a arquitectura militar, arquitectura defensiva. Llavors hi van haver-hi moltes, moltes masies, ja sabeu que Catalunya, sobretot tota la zona de la costa o del prelitoral, doncs, té moltes masies amb
que són fortificades amb una torre o el que sigui, i bueno, i això ens ha salvat moltes, però no ens les ha salvat totes. Han ocorregut casos extraordinàriament de cretins, perquè per exemple, la Quadra de Segur. La Quadra de Segur era una masia molt antiga que després refà amb un projecte a Fra Josep de la Concepció al segle XVII, tenia una torre i de més, quan va créixer, era monument nacional. Quan va començar a créixer l'urbanisme turístic de la platja de Calafell i tot allò, va anar a terra. I era monument nacional. Com aquest, hi ha casos, per exemple, jo ho he viscut com a diputació. Quan ha passat un edifici a ser propietat municipal, una masia, els equipaments famosos, allà tot sembla que pel fet de que sigui de propietat municipal o pública ja es pot fer de tot. Bé, doncs han arribat a tirar la masia, per exemple a Montgat, no, a l'Alzina, una masia extraordinària, gòtica, que era doncs, quasi dos segles anteriors a la torre, que com tots sabeu aquestes torres de defensa són del segle XVI. Barbaritats així se n'han fet i no fa tant, farà 10 anys, 10 anys i 15 i així, i s'han tirat. No valorant les masies, quan era, ja ho he dit abans, és la cultura, la nostra cultura, és el monument que tenim en el cap nosaltres. Bé, respecte a les intervencions, clar, no es regulen en la llei ni es regulen en el pla, en els plans especials no es regulen gaire, però molt sovint ens hem trobat amb el buidatge de l'interior. O sigui, el reús d'aquestes masies, i sobretot per l'administració pública, ha comportat el buidatge interior. O sigui, amb la mentalitat urbana de buidar un edifici sencer i deixar una façana, també s'ha fet en les masies. O s'han repicat les parets i s'ha deixat aquella pedra que abans Mònica ho deia, aquella pedra que no està per ser vista, perquè allò ni és pedra ni és res, és una fàbrica, aparell ordinari, que es diu comú, i per tant no calia ser vist. Però s'han repicat per què? Perquè, curiosament, han sigut arquitectes del medi urbà que han posat de moda aquestes pràctiques. I ha arribat, naturalment, ha arribat a l'arquitectura rural, ja siguin masies, ja siguin ermites, ja sigui el que sigui. Això són coses que, clar, aquest és el foro importantíssim, parlant només d'arquitectura, que cadascú parla del que sap, no? Però doncs, és el foro per denunciar-lo, perquè no es pot fer, no es poden agafar modes segons què. Una cosa és mantenir l'edifici en bones condicions i que no entri aigua i que no... Per mi un concepte de sostenibilitat és que no s'escapi la calor de dins i en canvi aquests finestrals apaisados que nos maten de gusto, pues deixen entrar l'aire. I llavors hem de posar una calefacció molt més forta, més dura, més insostenible del que estem cacarejant tot el dia. Aquí fora hi ha un plafó, jo ho sento, però quan no ho he vist he dit, a veure, això que m'estan oferint és un canvi total de la masia, és una casita en el Canadà. Com era aquella cançó? Tenia una casita tan bonita en el Canadà. Doncs igual m'estaven oferint, no m'estan oferint una masia, amb el cuento de la sostenibilitat m'estan oferint la casita al Canadà. No sé si us en recordeu d'aquella cançó, però era molt d'allò. Bé, el blanco i el negre. El blanco i el negre. El gris, que deia l'anterior ponent, que no existeix el gris. Clar, és que el gris, i acabo, és el sentit comú. I d'això no sé si en tenim gaire. Gràcies. Bé, bona tarda. Primer de tot voldria agrair a l'organització d'aquest primer congrés del món de la masia haver-me convidat a participar en aquesta fila zero, el qual em permet amb tots vostès fer un intercanvi d'idees molt generals, però idees que des del món del punt de vista més urbanístic doncs m'agradaria exposar-les. Jo crec que el catàleg de masies, tal com està plantejat la llei d'urbanisme, la darrera, el text refós del 2010, modificat
per la llei 3/2012, crec que d'alguna manera planteja un instrument prou, diguem-ne, experimentat des del 2002 fins als nostres dies, amb bastants catàlegs realitzats. Deies que potser arribaria al 50% dintre amb el que està en marxa, no? Per tant, jo crec que ja és un número significatiu. Per tant, tot això fa que tinguem avui aquest instrument, que evidentment és un instrument urbanístic, que toca moltes tecles i que evidentment amb aquest instrument, per molt ben fet que estigui un catàleg, evidentment no repoblarem el món rural. No potenciarem l'agricultura o la ramaderia, vull dir, no només amb aquest instrument farem això, però jo crec que és un instrument que val la pena tenir-lo en compte i utilitzar-lo. El text refós de la llei d'urbanisme, bàsicament són tres articles els que parlen del catàleg. L'article 47, que parla del règim d'ús del sòl no urbanitzable, i aquí permeti'm que faci un parèntesis, hi ha un debat al voltant de la nova llei de territori en què s'intenta treure aquesta definició del sòl no urbanitzable en sentit negatiu, en sentit, diguem, del que no és, i que el que es vol és positivar aquest nom. I, per exemple, un dels temes que s'estan encunyant és el sòl d'espais oberts, que a mi sembla que és bastant més atractiu que no el de no urbanitzable. Per tant, té una raó de ser com a tal, no? Per tant, això ens dona una característica d'aquest sòl d'espais oberts que té una importància gran que cal preservar i que d'alguna manera aquest instrument del catàleg de masies pot ajudar a fer possible que aquest espai obert no sigui doncs abandonat, que d'alguna manera crec que ajudaria a mantenir, sempre i quan hi hagin doncs les inversions que corresponguin, que això és un catàleg que en tot cas el tema, diguem, de les inversions no és un tema fixat pel propi catàleg, però sí que planteja les condicions per poder doncs mantenir, preservant o recuperant el nostre patrimoni històric, sens dubte, el nostre patrimoni, diguem-ne, arquitectònic, ambiental i sobretot paisatgísticament. Jo crec que és un tema important i que aquesta llei en parla, i que inclús el tema del paisatge el dona com una qüestió important a tenir en compte a dins dels catàlegs, no? I per últim també ajuda a preservar i a mantenir l'aspecte social, que també sí que és important en tot això, no? Què es pot fer aquest catàleg com a instrument? Pot ajudar a mantenir amb lo possible o posar les bases perquè es pugui mantenir l'agricultura, la ramaderia, les operacions forestals, perquè dongui doncs un lloc on en condicions es pugui doncs habitar i per tant produir una activitat pròpia d'aquests espais oberts, no? També podríem, i permet aquesta llei, posar una sèrie de noves activitats que poden ajudar a consolidar les masies, a que es mantinguin i que no s'abandonin, que són tot un seguit de temes, no? Des de l'hoteler amb unes condicions determinades, des de tota una sèrie d'activitats que poden anar des de la restauració, poden anar des d'activitats artesanes, poden anar inclús amb temes d'activitats d'educació en el lleure, etcètera, etcètera. Vull dir que obre un ventall de possibilitats, segurament més que mai en aquesta última llei, que el que hi havia fins ara, no? Per tant, dona possibilitats. I per últim, jo crec que possibilitar que les masies es mantinguin, no s'abandonin, també ajuda a tindre un control, amb el ben entès, del lloc, no? Des de estar present en temes, diguem, contra incendis, etcètera, etcètera. Jo crec que és bo que no s'abandoni el camp, que no s'abandonin aquestes masies. Tot això té, jo crec, una importància o un repte, que és que dir, tot això està molt bé, però hem de pensar que tot això ha de ser compatible amb aquesta preservació d'un bé, jo crec que de públic i d'interès públic, que és aquest sòl d'espais oberts, i que per tant
hem d'analitzar bé quines activitats s'hi poden fer i quines activitats anirien en contra, diguem, de la pròpia essència d'aquest sòl, no? Segurament tothom ens hem trobat en què hi ha hagut catàlegs en què els temes dels usos, sobretot, plantegen qüestions que el que estan posant sobre la taula és una urbanització del món rural. I, per tant, això és el que hem de ser curosos i que no succeeixi això, no? Entrant ja una miqueta en matèria, jo crec que l'article 50.3, que és el que diu literalment s'ha de respectar el volum edificat preexistent i la composició volumètrica original prèviament determinats, jo crec que això està bé que figuri com una pauta pels catàlegs, però a vegades també això ha provocat un encotillament que ha fet que operacions que podien plantejar algunes ampliacions s'han vist diguem, discutides o no acceptades perquè tenia que aprovar aquest catàleg, no? Per tant, jo crec que seria un tema a repensar-nos i a veure si trobem aquesta forma de que no sigui un tema tan normatiu que sigui tan lligat, no? S'ha parlat també de la divisió horitzontal com un element, la companya de la Vall del Bas ha plantejat com un element positiu. Jo, la veritat, segurament entenc perquè ho diu, però també a mi m'ha creat un problema d'una certa alarma, per tant, d'una certa possibilitat de colar en aquestes masies un plantejament més urbà que no pas rural, no? Però bueno, ho deixo aquí perquè tampoc tinc prou experiència en aquest tema com per poder ser més taxatiu, no? Per acabar, deixeu-me que plantegi un tema molt concret, que jo penso que per mi és important. Jo, a part de ser de la Junta de l'Agrupació d'Arquitectes Urbanistes de Catalunya, treballo professionalment en un municipi de l'àrea metropolitana, concretament Molins de Rei, i fa que això que us diré ara doncs, surt d'aquesta experiència, no? És a dir, fixeu-vos que hi ha 9 municipis que dins del seu terme municipal hi ha el Parc Natural de la Serra de Collserola. 9, de molts diferents nivells, des dels grans, que és Barcelona, el petitó, que podria ser el Papiol, i de diferents possibilitats. N'hi ha 9. Cap dels 9, amb la informació que jo tinc avui, té catàleg de masies, entre altres coses perquè aquests 9 municipis formen part d'una ordenació que li ve pel Pla General Metropolità de l'any 76, que lògicament ni catàlegs ni res, no? Per tant, no hi ha catàleg, no s'han fet, i per tant totes les masies o cases rurals existents dins del Parc Natural de la Serra de Collserola estan, diguem-ne, desateses. Per poder rehabilitar-les has d'anar a un pla especial puntual i amb tot el que això representa. Per tant, jo crec que caldria fer un esforç, no sé qui faig la crida, però en tot cas que caldria fer un esforç de que aquests 9 municipis poguessin plantejar el catàleg de masies i cases rurals, en concret amb el tema aquest, diguem, sobretot del Parc Natural de la Serra de Collserola, i que a més hauria de ser per mi un únic instrument que servís pels 9 municipis, que perquè si no tindria sentit que en un municipi regulem no sé què i el del costat amb el mateix parc natural reguléssim una altra cosa. Jo crec que hauria de ser un catàleg multimunicipal, per dir-ho d'alguna manera, no? Bé, jo aquí acabaria la intervenció. Ja s'ha acabat. Perdona, però jo recordo farà 6 o 7 anys o 10 d'haver fet per encàrrec de el consorci, com es diuen els de Collserola? Consorci. Consorci. Des de la Diputació, era inventari catàleg amb ànims de després. Bueno, donar-li una figura jurídica, però van fer de les 9, i era un totxo dels 9 municipis, sí. Com un inventari, I molt documentat, i sí. Bueno, estava molt bé, o sigui que el que cal és passar-lo per la... com a figura urbanista, però és que jo crec que s'havia aprovat el pla especial, el Pep Mascaró i aquesta gent. No he sabut trobar una referència explícita en aquest tema, pues, com operatiu, com a instrument. Home, han restaurat molt gràcies a l'existència d'aquest document. Pensa que allà poca gent es dedica ja al tema agrari, pràcticament tot és de propietat privada i pública, Hi ha 3 o 4 coses i... Bueno, però no, perdona, ha sigut deixant de banda aquest que està fet tema concret.
No sé si teniu preguntes, si ja és molt tard i voleu plegar o què. Jo només comentar que els catàlegs i la regulació que fan els catàlegs en cada supòsit concret que entren poden presentar dificultats, però que en general són eines molt útils perquè cada municipi sàpiga què té i posi en valor allò que realment té valor i val la pena preservar. També dir només que en els temes de la preservació es fa difícil moltes vegades fer compatible el manteniment absolut de les estructures d'una masia antiga amb la manera de viure i de funcionar d'una família o d'uns habitants moderns, i que temes d'obertures que es puguin fer més grans o això de vegades fan una mica de mal al cor per dir ens estem transformant o estem canviant una cosa que té molt valor, però que de la millor manera que sapiguem hem de posar-la al servei de la vida i de l'habitabilitat de les persones que hi són. No sé si algú vol fer alguna intervenció. Si voleu que ho deixem aquí. Allà hi ha una mà. Tots els ponents han sigut molt complidors amb el temps, però se'ns ha acabat fent més tard de lo que comptàvem. Sí, jo només vull fer una reflexió també. Vull dir que jo també soc una defensora, no?, i de posar en valor les masies, no?, i de preservar-les i aquest valor que tots estem aquí i parlant, no? Però se'm posa amb la pell de la gent que hi viu. Si hi ha gent que ha fet de la masia que estava mig buida o que no en feien gaire ús, han fet el turisme rural i molt bé, aquesta masia està molt maca, etc. Però hi ha gent que no ha tingut el poder adquisitiu depèn de la zona, les subvencions aquestes que parlàvem abans dels líders, per fer les obres que en el seu moment molta gent va fer. I es trobem aquestes masies i realment aquestes masies estan desmanegades, no? Desmanegades perquè no... Clar, mantenir tot aquest o fer les reformes o condicionar-les com a tots ens agradaria viure, tenir una casa per dins, no tenen aquest poder adquisitiu i fan el que poden. I a mi la planta de dalt superior és que la tenen ja tancada perquè clar, ja no hi viu tampoc la gent que hi vivia abans. Només són els pares només, que els fills també hi han marxat per comoditat d'anar al poble perquè tenen els nens petits. I clar, aquesta gent, la masia, se l'estimen, però és que no poden fer-hi més perquè van al dia a dia i no... Sí, és cert absolutament que no es pot fer moltes vegades tot el que es voldria. En tot cas, l'urbanisme tampoc pot obligar a la gent a fer coses ni a fer usos. En tot cas, obre la possibilitat, a més de l'ús d'habitatge que s'admet a les masies i també s'admet a les altres edificacions que no estan en el catàleg però que ja són habitatges, doncs en les que diem que tenen valor incluïm en el catàleg, els hi ampliem una mica aquest ventall d'usos perquè puguin, si interessa, si convé, si és convenient, mantenir-se d'altres maneres. És bàsicament això. Sí, si em permeteu, el catàleg, jo crec que una de les virtuts que almenys jo li reconec és que d'un àmbit, d'un municipi, per exemple, pot atacar totes les masies i cases rurals amb un estudi personalitzat, etc. Estudi que tocarà moltes vessants, tocarà temes de patrimoni arquitectònic, històric, vull dir que tractarà temes de rehabilitació d'un patrimoni construït, tocarà temes d'usos, que poden ser diversos i pot donar doncs, pistes del que s'hi pot fer i allà, i que d'alguna manera et deixa una fitxa, que hi ha de tot, però hi ha catàlegs que estan molt ben treballats i que per tant t'està doncs, donant moltes pistes del que podries fer i del que no pots fer. Dit això, cadascú amb les seves possibilitats econòmiques, si més no, té una foto final del que pot fer i per tant aquí pot inclús acomodar terminis per rehabilitar aquesta masia, però sempre té un camí marcat que li dona doncs, pistes per fer tot això. No? I l'avantatge que té és que si és
de todo el municipio, o como yo propusaba en el caso de los nuevos municipios de la área metropolitana que tienen parc natural, que tingués esta visión de conjunt que podría compensar los temas de los diferentes usos que son permesos en un lloc o en un otro. No? Yo creo que la ventaja es esta. El tema del pla especial, ya no paro de los países, pero el tema del pla especial, en todo caso, soluciona un tema puntual sin tener más en cuenta, en teoría, los otros temas. No? Yo creo que eso es la ventaja que tienen los catalanes. Que repeteixo, es una eina, un instrumento urbanístico y que no dona per més que això, no? Vull dir, no nos facilitará ni nos donarà diners perquè rehabilitem, pero si més no, ens marca el camí d'on podem anar. No? Només voldria afegir, ja que parlem dels catàlegs, hi ha molts, o el greuge que teniu aquí a Collserola, doncs, o pateixen molts municipis de Catalunya que no tenen catàleg de masies, això una. Segona, que si un particular doncs, ha de restaurar una masia, requereix una mà de paperassa impressionant i un temps que et fa perdre la paciència. Segona, has d'acudir al pla especial. El pla especial està connectat amb diferents administracions quan el presentes i entre elles, quan llegeixes les conclusions, hi ha un batibull que sembla que no hi ha acord amb cap de les administracions. Bueno. Després passa que els plans especials estan en definitiva limitats amb el tema de la divisió horitzontal i a més quan vols fer un ús, per exemple, turístic, no? un allotjament o una masia, t'obliguen a fer o anar al registre de la propietat a fer que la finca sigui indivisible, tant si és de 10 hectàrees com si és de 100 com si és de 200. Per tant, talla les ales a moltes rehabilitacions i per tant hi ha masies que estan abandonades precisament perquè no s'ha pogut realitzar el pla especial per la seva dificultat que té. En principi, bueno, les tramitacions amb no urbanitzable no són ràpides, no són immediates, però tampoc són excessivament llargues. Cada vegada més des de l'administració s'intenta treballar amb administració electrònica de manera que un expedient entri en una finestra i des d'allà es demanin tots els informes que calguin i es faci la tramitació més de pressa. Un projecte d'actuació específica d'una masia sí que requereix paperassa perquè requereix, si no hi ha catàleg, acreditar que aquella edificació té els valors suficients per ser inclosa en el catàleg, o sigui, per ser preservada. Cal preparar aquesta documentació i amb això i amb un projecte concret, amb un tràmit en mig any pot estar fet, no sé si això és temps per aturar una iniciativa o no, però en principi és el que ha de trigar un tràmit d'aquestes característiques. Si tens el pla especial, a més del projecte i això, la Comissió d'Urbanisme ha de fer un informe que el fa en 2 mesos, com a molt, em sembla. Si no tens el pla especial de catàleg de tot el municipi, aquest projecte d'actuació específica pot trigar 5 o 6 mesos. Jo crec que l'administració a vegades té aquesta lentitud, no? I aquesta burocràcia que a vegades l'hem de patir tots una mica, però també és cert que, i permeti'm que ho plantegi així, jo crec que aquest temps que es pugui esmerçar, no en burocràcia, però sí amb anàlisis, amb estudis, amb demanar informes a diferents administracions que són competents sectorialment en temes d'aquests, jo crec que queden justificats des del punt de vista que el que estàs intentant és preservar un bé, que és aquest sòl d'àmbit obert o el que dèiem abans sol no urbanitzable. No? Per tant, jo crec que aquestes cauteles són raonables fins a un cert punt, evidentment. Vull dir, jo ara no parlo de que una cosa es quedi estancada en una taula, sinó que les coses funcionin, però que jo crec que requereix un cert temps que justifica l'objectiu. No? Jo voldria afegir una cosa, i és que en definitiva no em preocupa tant la masia com un dels monuments de l'agro a preservar, perquè més o menys la gent ja la guarda, no? O sigui, a la que pot la reserva.
Una altra cosa són impediments, pues a vegades de salut, a vegades de falta de gènere, de que no hi ha descendents, etc. Em preocupa molt més totes aquelles grans implantacions, les plantes aquelles de granges i de més que s'han construït de qualsevol manera, perquè allò són bueno, són naus horroroses i en canvi no s'ha controlat mai ni la ni l'estètica, ni la implantació, ni el paisatge, ni res. Simplement són activitats... No, no es controla, perquè si no, no serien tan horroroses. O és que se'ns ha anat el... Vull dir... D'uns anys cap aquí es controla i es demana estudi d'impacte. Bueno, és igual, però això sí que em preocupa molt. Si es controla ara posant-li unes quantes branques pel davant perquè no es vegi, doncs a lo millor sí. Però fixeu-vos que un pensa en el pagès de tota la vida i sempre havia construït sense ser arquitecte. Havia fet unes cases magnífiques. És a dir, les masies o les cases rurals d'una certa entitat i de més, sempre hem dit arquitectura popular, arquitectura tradicional i no sé què, però és que és arquitectura culta, pensada per una funció, són utilitàries al 100%, sostenibles, ja ho he dit abans, i en canvi a partir del desenrotllisme i tot això, i molt cap aquí, doncs un pagès, què passa? Que ha deixat de ser un esteta? Que ho era, ho ha sigut tota la vida. Ho ha deixat de ser i ara et deixa una construcció al costat de la masia amb la totxana vista, i això, el paisatge rural n'està ple. I què ha passat? Què se'ns ha... Bueno, ens han begut l'enteniment o què? Per això que no sé, clar, ho sentim, però és que ho hem de regular tot, perquè és que si no passen aquestes coses quan no està regulada. Abans d'una manera natural creixien bé i després, no sé si a causa de sobres de diners o del que sigui, perquè a vegades va això, doncs s'ha perdut aquest sentit estètic i utilitari i vell de, amb ve alta, de bellesa, que sempre ha existit en els camps. I no oblidem això que ha dit abans un senyor aquí, ha dit, dius que els agricultors, els pagesos, us hem de menjar a tot Catalunya. M'ha fet gràcia, és veritat, clar. Tots els que estem aquí en les conurbacions metropolitanes i de més, que sembla que treballen molt i no sé què, i anem molt de pressa i de més. Però resulta que hi ha un senyor, una senyora, que estan allà tot el dia per fer unes patates i no sé què, no sé quantos. Clar, jo des d'aquí els agraeixo molt, però també haig de dir una cosa. Fent catàlegs de masies, he passat per extensos camps i no he sentit ni un ocell. Sabeu què vol dir això? Que els han enverinat. No n'hi ha d'ocells en el camp. I recordo també un pagès per allà per la plana de Vic que em va dir un dia, diu, mira, jo faig dos tipus de patates. Unes, les que venc a Barcelona, i les altres pel consum propi. Vaig pensar... malo. Vull dir que ens alimenten, però a vegades no sé fins a quin punt ens alimenten bé. Vull dir que sempre ho hem de regular tot, no tenim més remei que regular-ho tot. Bueno, si us sembla, ho deixem aquí.